Representants sindicals de la Policia Nacional i de la plataforma Insularitat Digna esperaven a Fernando Grande Marlaska amb aquestes pancartes en la seva arribada a la comissaria de la Policia Nacional d'Eivissa. Volien explicar al ministre de l'Interior el problema habitacional a l'illa, un problema que diuen ha portat a que un terç de l'actual plantilla hagi demanat enguany el trasllat a la península. La majoria de gent nova que arriba sol arribar en els mesos d'estiu. O sigui, ara quan juguin el càrrec, se venen en juliol i agost, i com ja no es podem imaginar, en aquestes fetges és molt complicat trobar vivenda. Entonces, hi ha molta gent que o se té que realotjar a pisos de companys que puguin tenir, o inclusiu a caravanes, iates... Demanen que l'actual complement d'insularitat almenys s'equipari al de Canàries, si no ja el de Ceuta i Melilla. Fernando Grande Marlaska ha assegurat que el Ministeri està treballant en donar solucions estructurals. Estamos buscando también medidas de carácter más estructural. Sabéis que hay un protocolo que está firmado también con el gobierno de las Islas Baleares, con el Consejo Insular de Ibiza, en lo que corresponde a Ibiza, y con el Ayuntamiento de Ibiza. Seguimos trabajando en él para la conformación de esas viviendas para agentes de la Policía Nacional. El ministre ha agraït a l'Ajuntament de Vila la cessió de 12 habitatges per l'allotjament d'agents i els de Sant Antoni i Santa Eulària per una propera cessió anunciada amb la mateixa finalitat.